seu cor sentia de mossos mirar. Navegant de nit i dia, el seu cor sentia de mossos mirar. A l'amor un mariner, que el cor sincer, plena d'anar aquí. La donzella enamorada, pura com l'albert i l'esperit. La donzella enamorada, pura com l'albert i l'esperit. Enlloc, senyor, enlloc serà, la reina. Rosa, vols venir? Gaudiràs de la frescura, la pau i ventura del vell dematí. Engronsa qui engronsaràs, la mà surcaràs de la il·lusió. I al meu costat trobaràs la felicitat d'un cor ple d'amor. Està contenta i satisfeta en veure que tu i jo compartim la felicitat en aquest món. Sí, tota la Kiala està contenta i satisfeta, però jo no hi estic. Que no és feliç. Que no creus en la meva estimació. Sí, Joan, som feliç, immensament feliç. I crec en tu i en la teva estimació. Però precisament perquè tinc tanta felicitat, per això tinc por també. I aquesta temença me fa sofrir. Allunya del teu capat aquests pensaments. No pensis en desgràcies quan la sort aboca raig la benaurança damunt nosaltres. No puc, no puc, perquè aquests pensaments ballen davant mi com a bruixes, fent befa dels meus sentiments. Jo no tinc confiança en mi. Sí, Joan, tota la confiança. I dona, estiguis trista. No estiguis trista i procura viure amb tota la plesidesa humana que puguis aconseguir la vida, que és el goig que Déu mos envia. Bé que ho procur, Joan, bé que ho procur, però malgrat tota la nostra voluntat i poder, veig que s'acosta el moment de la nostra separació, a passar de gigant. Jo no podré ser la teva dona.
Separació? Parles de separació quan precisament hauríem de donar gràcies a Déu de la fortament que ha unit els nostres cors. Els nostres cors, els nostres esperits, han fet una unió d'amor tan forta que pareix que ningú mai l'ha de poder rompre. Però la realitat de la vida ve separant-nos. Avui arriba mon pare, tu ja el coneixes. Sí, sé que té mal geni, però mai ha tingut res que dir ni que objectar les nostres relacions. Escolta, jo estava malalta i no se m'ho podia contradir. Ara ja estic bona, gràcies a la teva companyia afable i després de 2 anys de viure aquesta vida tan plena de cala Sant Vicenç, de respirar aires de mà, de gaudir la flaire dels pins, i amb l'ajuda de Déu he recuperat la salut que me faltava. Però sé que aquesta recuperació serà el que me farà perdre el que més estim. Te perdré tu, Joan, te perdré tu. Això? Això és bo de dir. Molt bo de dir. Però jo no tan fàcilment volré renunciar a l'estima que te tenc. Si et perdés, seria la mort per mi. A que meva sempre s'ha fet el que mon pare ha manat. I ell no hi creu en sentimentalismes. Creu en la passeta. Què li has de rompre experiment una estimació si aquesta estimació no té un estoig de plata? Bé, però això és injust. Ton pare està equivocat. Ja ho veus? Va fer casar Anna Maria en don Rafael Ratxés de Barcelona perquè tenia una fàbrica de teixits. Idò, ja ho veus? En Rafael, seguit de viatge a París, Londres, Amèrica, amb excuses d'un negoci i tirant-ho dos vés en dones de mala casta. Anna Maria, pobreta, queda abandonada que seva. Sense una carícia, sense un minut de goig, oblidada en un racó de l'ingratitud. Pobre Maria. Pobre Maria, tan bona lota i tan desgraciada. La Magdalena, lo mateix. La va fer casar amb un fabricant de sabates i va descalça. Què ha vist? Què ha tingut des d'aquest casada? Res més que esclavitud i sofriment. Violentació de l'amor més fael. Befa d'una cosa tan sagrada com és l'estimació, com és un matrimoni. Bé, però amb tu, ton pare, no voldrà fer una baixesa. No voldrà te desitjar-te la mort quan per espai de 2 anys tant t'ha procurat donar-te la vida que et faltava i l'ha aconseguida amb tota l'integritat, en salut i amb alegria. La finalitat de mon pare era tenir-me bona per un negoci, per res més. És trista, però, de dir una fia. Ara que ja estic bé, s'haurà acabat la condescendència. Ell no veu si un cop plora o si un cop riu. És que no té escrúpols, ton pare. És increïble. Jo sempre l'he vist tan amical, sempre tan complaent. Astúcia. Ell no veu amor. Ell no veu respecte. Ell no sent l'esperit humanitari que la vida demana. Mon pare només sap d'interessos, de beneficis i de tant per cents. Fora d'això, la vida no té sentit. Fora d'això, la vida és un suplici. Mo mare és com una màrtir que viu perquè Déu il·lumina els seus actes. Sort de mo mareta. Sense ella, jo ja hauria mort. Per mon pare, la vida i la mort són petiteses insignificants. Foteses sense interès de cap classe. Bé, però amb tot això, tenim argument que convencen. Horrors ets per mi, com jo som per tu. No, Joan, no. Jo crec que mon pare ja m'ha cercat qualque pretendent. És cert que té tot fitxat de casament. Això són plans sense fonament, Rosa. I per això plor. Rosa! Per això no tinc que alegria. Rosa! Nen, Margalida, que et sentis res? Però callar s'ha dit. Rafoi, no puc callar i dir-ho. Aquestes coses s'escolten i no se diuen. Hala! No, ja em pot tenir un home de paciència, que amb alternant dones l'acaba i ben acabada. No exigeris. No exiger, que encara hi podria afegir. I va, me volen fer creure a mi que festejar és viure com qui menjar mel. I de mel! N'estic fins a la coroneta de festejar, que ho sents? Fins a la coroneta! Ja pot protestar tot el que vulguis, que tu mateix t'hauràs de casar amb jo. Està escrit. No vol brau, tassa i mitja. No se conforma amb festejar, vol matrimoni i tot. Les dones la saben llarga i encara la llarguen més. Repusseta, que només saben té roba. I en la poca vergonya, la que han de tear primer de tot. Mira, escorpíterat, no me facis xerrar, que encara hi haurà esquits. Com sempre, Jordi, paga i calla. I llavors me volen fer creure a mi que no hi ha com li manden Jordi. Oh, Jesús, Déu meu. I ara? Què tens? Com així me mires així? I per què t'has forat aquests calçons? Te vaig dir que no volia que els aduguessis. Te són curts i te fan pagès. Me fan lo que som, pagès.
Hi ha mucha honra. En Jordi de Formentor era pagès i va ser un héroe. No ho veurem de tu, no. En tot, no m'agrada ni punto. Au, venga, treu-te-los. Aquí, Margalida. Aquí nova, ja, a que teva. I posa-t'ho grisa. Massa vell. Te fan, senyor? Mira que fer mi no serò el que tingui. Va més d'aquests. I si no me'ls volgués posar, no grisos que? Em passaria el dimoni. Formidable! Que passi? Que passi tot d'una. Molt bé, ja, i ja està. Saps qui quedaria jo de tranquil, alegre i descansat? Que barret. Aquí no sabrà ningú. Ara només me faltaria això, jo. Ai, mira que fem-me festejar sense gana, si mateix val devoció. Jesús, i que has d'anar a xerrar? I no pots estar, que no estiguis al meu costat. He estat 5 minuts sense veure-me i ja no saps on has de fer l'ou. Ah, ara me dius gallina? Sí, gallina destrabada. Quan no m'adous, fas cara de funeral. Quan me tens, crides i flastomes. I quan me saps segura, tu brons en rialles. Tantes rialles que tot el teu cos pareix boca. Mira, pot ser que t'estimi un poc. Però no me convenç, no me convenç. Jo vull una dona que no comandi tant. Desgraciat. Tu sempre dus-ho cantat i jo no estic cansat de cant. Jo vull una dona d'aquelles que de cada 100 en surt una. El que tu ets és un beneit. Més beneit que una mata de llantrisca. Tens la fortuna en les teves mans i la desprecies. Que n'has vist que mai de casa on no hi comandi la dona. A tot arreu. Ah, sí, en totes sí. Són el contrari de lo que tu pretens. Totes hi comanda l'home. Mentida. I les poques on hi comanda l'home fan ui. Som les dones les que saben conduir i guiar la barca. Ei, dai, per què no surts a pescar, eh? I tu, que has anat mai a comprar oli, sucre o farina? Això ho pot fer qualsevol, això és pa i mel. I t'embargancegó per llenties. No, és que saps que ves de gros, no hi ha ningú que te'ls pugui empatar. No. Com he de passar hagut a festejar? Sempre tu l'has de perdre amb tu. Això no és festejar, Margalida. Això és anar de rodolons. Ja ho diu la glosa. Bona vida té un ca si li donau menjar d'hora, però més la té la dona si la deixeu comandar. Diu que no podeu estar sense guetinyar-vos. Ai, mo mare, sempre el mateix. Vos me feia festejar a Margalida i jo no tenc festejera. N'estic més ple de dones que un tor d'olivó. No queréis, madame Ferrera, que tenc raó que me sobra. Perdona-li un bon rei de prunes. Ja que ets, dona mel i cotons, que m'agraden més. Ai, no callareu. Ja sabeu que jo sempre he pensat i desitjat veure vos casats. Sí, mo mare, però si na Margalida no muda no hi ha res que fer. Ah. Ara mateix, na Rosa plorava. I jo volia saber-ho motius. Però què? No em dirà res, no. Vol festejar i en s'hora de xerrar calla. I doncs si vol festejar, que en compti lo de na Rosa. No ho pots saber. És massa radiadora. Mon mare! Veus quan tothom te coneix, escorpareta? Mira, tu no em facis... Ai, mireu-lo, com si fos valent i tot. I l'altre dia se pensava que era un lleó que em remolava la soll i vint de prop, va ser un poll que demanava segon. Sibila, més que Sibila, que la sentiu. Només faltaria que ara anàssim a contar-te secrets per anar besant-lo de Can Bello a Can Cotello. No hi ha quan li manden Jordi. Res. T'ho he de festejar tant si vull com si no vull. No sé què has fet amb ma mare, que sempre te dona la raó. Que es dona, i que ho compren tot. Ai. Sí, i ara basta, i anau a cercar amb una gerra d'aigua. Vinga, vinga. Jesús, trobes que això és festejar, confitó? I està clar que vas amb única o sense seny. No, Margalida, no. Això és feu tot. Jo em tancaré en pany i clau, perquè són jove i fredí. I no vull que puguin dir desbarats que em deixin blau, perquè no vull ser esclau de cap dona. Fins aquí! Patró Josep! Patró Josep! Ja veniu. Va! Ja va! Ai. Ué, Ferrera, i ets tu? Té res de nou. Sí, no? Tu diràs. En Jordi i na Margalida han escoltat, a l'ho vist, una conversa d'en Joan i na Rosa i han vist que ella plorava. Vos que ho sabeu que hagi passat res? I no, i sí? Vull dir, anem, qualta cosa sé. Però no ho tenc tot en net. Idò, vinga, digueu que som tot orella. Sí, ah, sí, ah, un momento, por favor. Mira, tu i tu, sí,
grandíssima obra? Yes. Yo sé caballo venado. Sí, yo he visto. Jeremy, ¿cómo dice ahora? Espíritu. Yes. ¿Y ahora qué digo? Tú te has perdido. Mira, ese gigantino. Mira, yo pintado. Això, això no és res. Vos t'hauria de dir com pintava don Llorenç Cerdà. Sí. No, ahora eso no. Yo ahora. Ah, yo quiero pinto a Margarita. Oh, no ho sé, què faràs, eh? Sí, ¿dónde ser ahora? Por allá. Ah, no. Por allá. Voy, mi, volver, yes? Ok, bye. Ma, bé, ja volveràs. Oi, quin endurni, per part no em deixa xerrar, eh? I què deu de tot allò? Ah, sí. I doncs resulta que avui ha arribat de Barcelona don Toni, son pare de la Rosa. Hm, don Toni, i què més? Per mi, que don Toni té molt de plans. Ja no vol cercar rony. No crec que hagi arribat per molt de temps. Eh? Això sí, enduc el cura de moguda. No sé què he vist. Ai, aviam, compteu-me, que tinc unes ganes de saber on se lleurà en Gelat que no vos ho podeu ni imaginar. Aquest home sempre du secrets en marxa, com si fos l'inventor de l'anar a peu. Ui, doncs, encara no havia davallat de l'auto, quan doña Francisca li ha sortit a camí. I ja les comes amb una arquebussada que pareixia que havia arribat un regiment de fusellers al lloc d'un senyor de Barcelona. I tot per què? Per mort de na Rosa. No ho comprenc. Na Rosa fa 11 mesos que està bona i redabona del tot. I sa mare, en combinació amb don Miquel, el metge, li han duit de mallat a don Toni. Vol dir... Vol dir que ara ho ha sabut i ha arribat fet un neró. Si me diessin tata la foc a tot, m'ho creuria. Però és que no veig un motiu. Què té més? I don Toni ho ha trobat una genellada. Passa que don Toni té una Rosa que es adora. I esperava que es curat de la malaltia per poder fer l'esclafit. I no que la casi. Qui té qui l'estima. Jo crec que en Joan també frissa de casar-se. Aquí. Aquí hi ha el conflicte. Don Toni. Mai voldria en Joan per genre. La seva filla és una senyoreta. I en Joan, fill meu, no és res més que un trip pescador. Ja hi som en les diferències. Sí. I què té a veure això en l'estimació? Com si una s'hagués de casar en el bon dia tingui. Jo no era, va? Jo no era. A què no era? Jo no l'he rompuda, la gerra. Ha estat na Margalida. Ai, feis un festejar, tu i na Margalida, que fa rialles. Jo faig tot quan puc perquè vagi bé, però no té remei. En el meu temps, hauríeu quedat espantats, verament sorpresos de veure'm fer l'amor a les al·lotes. En duia més de 300, un meu robal. Oh. Me'n record, fins i tot se'n feren gloses. N'hi havia una que deia. Ja 300 jovençanes del patró Josep s'han xiflat. 100 li duen magranes, 100 li ballen pavanes i 100 se moren de llanes de tot el peix que ha pastat. Patró Josep, patró Josep, sempre tan bromista. No, no són bromes, no. L'any passat mateix, se'n serà més enfora. Dues francesotes d'aquestes tan estreballants me venen per allà a la Barges i me començaren a exclamar. Moixerrí! Moixerrí! Si jo per jo mateix pensava així mateix, ja ho val dir-me moixerrí, i fa una setmana que n'he provat l'aiguardent. Però bé, mentre estava amb això, se me n'acosta una. I m'entaferra una besada que ni un pop s'aferra tan fort com aquella donota. Patró Josep. No, no ho sentides a dir. No, i no. Encara no m'havia desferrat de la primera. Quan que l'altre li comença a exclamar ui, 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 ui. I jo li vaig dir porcella, mestre porcella, te peliu cap. Llavors, més tard, en Pepa Parrinci, el fill de Medalla Ampulla, me va dir que allò de ui, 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 volia dir que sí. I que allò de moixerrí volia dir estimadet. Però t'he dit jo que me posaren l'ull damunt i me feren córrer de valent per tal a Carbó. Vaig haver d'anar amb fil amb meu a una cucurulla que vaig haver anat. Això sí que se diu córrer. No, i ara m'han dit xurar de començar en alerta, tu també, eh? Diuen que n'hi ha dos
Té sent que es tenen de debò per les dones pollencines. I ara què dius? Lògic sens. Ja fos de tu, me posaria pany i forreat. Però, Josep, si jo estic passada de moda. Ah, no ho saps tu, que no té forestès els igrals les coses antilles. Reposotes? Res de reposotes. Segons el que et dic, fila, fila, Ferrera. Això no se diu filar. Això se diu embuia bota. I aquesta pantera de l'Àfrica sí que no embuia de bota. Ja ho sé. Ja ho sé. Ja ho sé. Ja ho sé, ja ho sé, ja ho sé. Que n'hi ha que festegen més bé. Ja ho sé, ja ho sé, ja ho sé. Festejant de l'amor me'n riuré. No m'agafaràs, no m'agafaràs pel camí de ca meva. No m'agafaràs, no m'agafaràs pel camí de ca seva. I encara que em facis així amb l'ull, no ho seràs, no ho seràs, dona meva. I encara que em diguis jo t'avui, no ho seràs, no ho seràs, dona meva. Ja ho sé, ja ho sé, no ho seràs. La tamosa que acabes de fer, dona meva. Ja ho sé, ja ho sé, ja ho sé, ja ho sé, ja ho sé. Que n'hi ha que festegen més bé, ja ho sé. Tu no n'hi ha, ets el primer. Ai, que bé. Però busco un cop, no voldrà ningú, ni a dos un balló. Ni de regalats, ni de taporrats, ni per fanyador. No voldrà que tu, no voldrà que tu, ni de regalat. Ni de pescador, ni per remador, no voldrà ningú. I encara que et pesa, si no em vol, no ho seré, no ho seré, dona teva. Ja ho sé, de molt fals el meu cor no em manlleva. No ho seré. No m'agafaràs, no m'agafaràs la paraula meva. No l'agafaràs, no l'agafaràs la paraula seva. I encara que em facis així amb l'ull, no t'avui, no t'avui, no t'avui. I encara que em facis així amb l'ull, no t'avui, no t'avui, no t'avui, no t'avui. Aquest fi vostre m'ha de fer tornar loca. És que jo ja no sé com m'ho he de fer per despertar-li un poc d'estimació dins aquest cos seu de papa moixeta. Però és un pasta blana i és més mal de moure que una soca de pi. Tu, la tarda, has fet-lo posar mal sofrit. En despressis i males xares. Jesús, tio, sabeu que ho teniu de bo de fer, vos? Clar, com que tu el fartes, com fartaries a qualsevol home? I Déu mos ne guarda un home farta. Mira, tu... Tot el dia el tens aixaparat. A tota hora vols ser brones. Mai el deixes tranquil. Fer veure que n'estimes un altre. I així, li entrarà la gelosia. Perquè saps què passa, Margelida? Que us homes tenim com a electricitat. Però hi ha que posar en funcionament tu dos polos. El positiu i el negatiu. Perquè així la dona pugui tenir atenció. Me comprem, Margelida? Sembla que vos entes, tio, sí. Sí, jo crec que el meu fill t'estima molt, però això et veurà. Te té tan segura que no te fa cas. Potser no estaria malament donar-li una lliçó. Noida, li donaré ben donada. Deixa'l-me fer, que el faré ballar damunt puntes de clau i sabrà el que és bo. Me valdré de Mr. Wilson. Ell me volia pintar amb oli i en Jordi no ho va voler.
Ja està, ja està. Li faré la bona a Mr. Wilson, que sempre m'ha mirat amb molt bons ulls. I estic segura que el posaré ben gelós, encara que m'hagi de vestir de turista. Amb moderació. Amb moderació, tio. Que primer de tot som cristiana. Però a la festa d'avui hora baixa de Can Vidal hi haurà funció i bona. Que ja tengo en ella. Ja ho tenc tot. I deixeu fer la gonella, que no millor me vestiré de Greta Garbo o de Marilyn. Amb moderació. Sí, amb moderació, tio, amb moderació. Bon dia a tots. Bon dia tingui, don Toni. Bon dia, don Toni. I ben arribat a la cala, don Toni. Moltes gràcies. Què tal, Margelida? Què fa bon d'en Jordi? Estones només. Ja ho val. Què hauríeu vist en Joan per aquí? Sí, ja fa una estona que l'he vist per Jan Niu. Que podries anar a dir-li si vol venir aquí que precís parlar amb ell se'n falta. Faltaria més, don Toni, ara mateix hi vaig. Espera, ja que seràs allà, pren una copeta. Moltes gràcies, don Toni. Gràcies a tu, pel favor. Vostè, don Toni, ha vengut una mica més gras, top. I vostè també, estàu més afavorida. I jo vaig a tornar. Don Toni, me fareu empagar ahir. I tu, Margelida, cada vegada que dintre et vas cobrant bellesa. Ja ets una dona acabada. Qui hauria de dir l'altre any que eres una gelereta xuxí? Ai, Jesús, don Toni m'ha fet endomassar. I què? Quan vos tisau? Es crua la cosa encara. Sí, i falten peces. I si això no sona, fa mal fer noces i de poc ençà s'han posat a tirar la casa per la finestra. Sí, són coses que duen molta de coa. I na Rosa, que ja pensa en casar-se prest. Na Rosa... Na Rosa és un problema que tenc que resoldre avui mateix. Per cert, ara veig en Joan que ve. Que me'l podríeu deixar tot sol amb ell. Sí, clar. Anau aquí nostra. La meva senyora vos donarà uns regals que vos he duit de Barcelona. Per vostè, Madó Ferreira, un vestidet. Oh. I per tu, Margelida, unes calces de cristal. Ai, moltes gràcies, don Toni. Ai, don Toni, vostre sempre tan amable. On anem, Margelida? Anem a cercar els regals que ens ha duit. Anem a veure ara com me'n desfaig jo d'aquesta papeleta. M'agradaria més saber el que s'han de dir que ho vestit que m'ha duit. I això que me fa falta. Bon dia tingui, don Toni. Ben arribat a la cala. Agraït. Vostè dirà. Sí. T'he enviat a demanar perquè és precís parlar d'un assumpte delicat i violent. M'ho figuro. Estic molt agraït. Infinitament agraït de tot el que has fet per na Rosa. La teva ajuda ha influït, certament, en la cura total de la malaltia que na Rosa ha sofrit. Una aportació tan gran mereix d'una recompensa també gran i digna. Tot quan t'heu fet, ho he fet amb el cor. I per més obligat entenc si se me reconeix amb algun valor l'apreci que he tingut, tenc i tindré sempre per na Rosa. A pot, Joan, no facis tanta via. No miris des del punt de vista sentimental o passional. Jo convers, com si parlàssim d'un negoci. Un negoci? I vostè és capaç de negociar en sentiments? S'atreveix a comprar, a vendre, afecte i estima i amistat? Pitjor per tu, si no vols ser comprensiu. Jo? Jo no veig amistat, ni amor, ni sentiments. Això és sagrat. I si acaricel l'idea de que és amb en Rosa, ningú. Ningú té dret a primar-me d'aquest somni, encara que només sigui un pobre pescador. Has arribat molt lluny. Na Rosa m'estima. T'ho creus? Ho afirm. És una realitat. Jo les domino, a les realitats. Mira, Joan, no siguis xaparrut. Pensa-t'ho bé. M'has fet un gran servici. La malaltia de na Rosa necessitava d'una presa com el que tal volta ningú com tu li podria donar. Però ara ja està curada. Ja no en necessita. Més que abans, me necessita més que abans, perquè és que la vida que ha cobrada és part de la meva. Mira, Joan, tu ja hi sobres entre les nostres amistats. Això està clar. Però el negoci és el negoci. Tu m'has fet un servici i jo et tenc que pagar. Aquí tens 3.000 pessetes i crec que amb això està ben pagat. Llevi de davant jo aquest dos vespres, és que no sé què faré. I vostè se té per poll en si. Vostè se té per senyor, per humanitari, per un home noble.
Unes butllavides és vostra. No res més que unes butllavides. No n'és digne d'evitar per la cala Sant Vicenç. Tu estàs loco. Però bé, va. Més negoci per mi. Oh, crèstia, tu. Un pobre i desgraciat pastiador es podria emparentar amb un senyor de casta com jo. Per ventura som més honrat que vostè. A qüestió d'enfossos i de llagostes no t'ho discuteix, però... Però sou honrats. És precís donar a la nostra vida un aire que demostri que són noblement sentits i no omplir l'os de fringiment ni de males intencions. És necessari per a tenir... Va, ja anem per la prou. Adéu. Ah, ten en compte que prohibeix que tornis a parlar amb la Rosa. La Rosa està igualment privada de parlar amb tu. Privada de mirar-te tan sols, privada de dedicar-te al més petit record. Jo li juro, don Toni, que na Rosa serà meva. No juris en va. Serà meva! Bé. Per què, Déu meu, tanta tristesa? Per què, Déu meu, tanta desgràcia? Per què?
Tristo. Ja corria i corria darrere una jove qui m'enamorà. Un jorn ja corria i corria darrere una jove qui m'enamorà. I presta em pensava bastar-la, tenir-la a la vora i por a festejar. Però ell em va dir, uip, jo no et puc estimar. També s'ha de refrescar, no tot ha de ser badar la bota a l'aire. Les dents han de prendre part de la festa. Au, vinga, ja podeu anar a treure paciències i confits. I una copeta, patró Josep. I una copeta, Jordi, tu has dit. Sí, que jo necessito 40.000. Estic en baixa forma. I jo me'n record que fa d'haver de 8 o de 9 anys, la mà va treure una sèrie de botasses de Vilavorera. I t'he dit jo que Sant Vicent va anar grande. N'hi va mocar el cunt, t'hi vaig deixar una melopea de quilòmetre i mig. Avui jo necessitaria una de botassa, que ja he dit més flastomies que el tio Tòfol quan va anar a Cuba. Mira, Jordi, no comences a fer ploure que no estan per aigua. Sí, a mi gusta mucho fiesta. Ja ho crec, fa bé. Ai, no, forever. Fa bé no gustar. Mi no habla comida. Això ho fem, mare, que no em traureu treat. És curt? Oh, sí, jo ho dic ben curt. A l'arròs, ben curt. No. I aquests d'allà fan les filles flors per llanternes, eh? Tu ser hermosíssima. Beautiful. Ai, wonderful. Sí, Margalida, ja t'ho deia, que avui hi hauria full i follat. Jo pinto aquest bonic quadro. Com més colores que el sol. I la tierra? Ja ho provaràs. Me pintarà. Ah, primer li faria ballar el cavallet. Que hi va, ballant-la darrere. Sí, que ja és hora. Au, ratet, que veiem la nostra carrera de guany. Un moment, jo, please. Ah, per si no n'hi hagués abastament, encara, please. Ah. Man, aviat, Mr. Wilson, parli. Què quiere? Mi, s'acord, mira. The most grande fotografia de la història.
I ara què diu? Se vol fer un retrat, o? Una cosa! Déu meu, res més me faltava. Ja me voldria fondre. Riuríem molt amb en Jordi Fust. Mam, i ara no el podríeu enviar a Filipines. Ah, sí. Ah, un moment. Jo necessito més tu febrera, ben? Aquí. Quieta, no mueve. Ok. Así, por favor. Porque quiero que... Es igual, quiero que... Ah, Margarita. Vinga, compostura i te dispari i te serà fort. Aguantau en Jordi. En Jordi, vine aquí. Sí. Mem, t'empenediràs, eh? Un xar molt fàcil. Sí. Una risa grande. Tirada! Ja tinc ganes de veure aquest retrato. Au venga, venga, s'ha dit. Au venga, au venga, la jota marinera i a sopar manta gent. Qui treballa? Jo. Bon, vinga. Ja tinc ganes. Molt bé, molt bé. Sí? Va, de marinera! Aixa! Sempre miro el meu cel i una dona marinera sempre mira d'on ve el cel tant se llevan com poner Pirma purificat, i la de més són cuentos. Ah, sí, a folclore, ser fenomenal. Mi gusto bailar, yes. Ay, yo quiero aprender bailar contigo. Encantadora, Margarita. Tu no saps dir això de encantadora. Ja està, Fred Bergant, què t'has pensat? Que la meva Lota és professora de ball. Acaba de dir... No, jo no, no, ja no tinc, no. L'altra vez, tu em vies a Canadís i jo caído agua. Canadís no, mi gran furor ahora. El gran furor ahora, i de com he d'estar jo. Furorosíssim. Que vinga, deixa-m'ho estar, ets espot. Si no tens raó. Adéu. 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 Ni he hablado de complacencia, Margarita. Ella creo que de mi hablar. Tens enamorats, tens enamorats. Oh, sí, ara va de bo. Yo te digo siempre. Menos charratorum inglés i més compostura. Que aquí l'amo de na Margarita són jo, m'entén? Jo ho dic. Jo no ho sé sordo. Tu hablo pa, como ametralladora. Alerta, idò. Alerta. No vols sulfura? No. Que vagi bé. Adéu, bona nit, guapa. Bona nit. Mem, i vostè que no se'n va? Aquí no entiende. Per què no et convé? No se'n va, perquè li he dit que esperàs. Vull que m'acompanyi, que meva. Mem, i falta que jo vulgui? I tu qui ets?
Me'l deies que no volies festejar. I d'hora qui cerques? Anna Maria per la cuina. Ah, venga, cana tix. Ui, no m'ha de mirar, cana tix, no! Ai, això, però és un corral de gallines, eh? Lo que m'has fet a nit no té perdó. Ni confessió. Una paroleta dolça en tot l'espre, com si m'haguera mort. Si tan llepolets. Hi ha moltes botigues on hi venen sucre. Ai, no és d'aquest, diamantó meu, no és d'aquest. Así quiero pinto yo, my mamita. Pletórica luz y armonía. Ahora tienes hermosura. Grande de cielo. Jordi, ja el sents. Ja hi tornem a ser. Ja estic a punt de fer un tro. Oh. Com la pólvora. He dit que pintant no. Anna Margalida, només la puc pintar jo. I encara si me dóna la gana. A mi que no me venguin amb pintura ni foteses de tal casta. Això sí que els hi faria el menudeu real juts. Parece Jordi estar enfermo. En l'auge. Sí, Mr. Wilson. Enfermo y perturbado. Ah, entiendo. Dame un susto, obvio. Vale, vamos. Vámonos, sí, vamos. Por favor. Sí. No, ya venc. No te demanes temps. Good evening. Que venc, que venc. Ay, ven, no bramis tanto, home. Ho paga deixar-te venir? Per saber lo que és un silenci. Huh? Ai, ho sents. Si vols, ho retrato de Mr. Wilson. Ja està fet. Bergant, bandido, vine aquí. Dóna'm això. Estic acabat. El nervis i l'angústia me tenen empresonat. I no sóc bo per res. Jo crec que si la Rosa no ha vengut a la festa, ha estat perquè son pare no la deu deixar de venir. Ja m'ho figuro. Però necessito veure-la avui mateix, patró. Si no la veig, no sé què serà de mi. Necessito fer-li jurament que no descansaré fins que no la vegi feliç. La tens de veure? I és que no sé com m'he d'arreglar. Ai, Joan, no hi ha fins tot per la part tràgica. Si en aquest món, tot té compostura. Per què vaig néixer pescador? Per què havia de néixer mariner? No reneguis del patrimoni ni de la tradició de la teva família. Escolta la veu del teu mort. Pescadors foren tons avis. I pescador, Joan, has de ser tu. Però perquè sóc pescador, se m'està privat de tota classe d'il·lusions. Ja dic, més completa que la d'arribar a la cala, amb la barca plena de pesca, el llambreig de pedreria, amb pell del millor, mentre els teus t'esperen amb els braços oberts. Ara, perquè sóc pescador, ni Déu me vol escoltar. No diguis heretgies, no rompis la fe, que sempre ha alimentat els nostres sentiments. Tu vols parlar amb la Rosa? Sí. I de jo no la faré venir aquí. Tant si son pare vol com si no vol. Tant si surt del llevant com del ponent. Per què no m'enduien a ruixamentells? Quant de mal moments m'hauria evitat. Per què? Per què vaig néixer pescador? No som un home com vosaltres. Idò, per què si no puc estimar en llibertat? Llibertat supeditada a l'indomínia, a la baixesa. Joan, que fa discursos? Ai, Jordi, de qualque manera m'atén d'expansionar així la pena. Se m'allugera un poc. Jo crec que tu i jo acabarem a la loqueria. Això de dones, trastornen a qualsevol. Varen trastornar en Sansón, que tenia tanta de força. Ves que ha de fer naltros que són com a dos rotolinets. Jo estic negre, verd, groc, blau, respires clar de Sant Martí. Lo teu espai mel de vora lo meu. A tu tot es cuento lo que te passa. Lo meu? Lo meu et serio? I d'així? Tenco coca en raja sang i trobes que has de riure. Joan, que no me veu la processó. Que no veu la processó? Tot lo teu és comedi. Guanya de molta la guerra de Filipines. Comedi, t'ho dic. I drama, que n'hi hagi mai cap de malalt que l'ha muntat pel trinxet. Té un ussol en el peu dret i un ull de poll en un as. Té mal de ventre en el cap i tira coses de mul i enverga cada bremul quan menja gingels i glans. Té morenes a les mans, joneres a la vista i pedastres en el cotrell. I m'adun colçons de llista que apareixen un garbell.
i un bon vespre arran del foc, una rata el mossegà i cap paret va quedar de que seva en el seu lloc. I de jo encara sofren més. Lo meu és tràgic. Com una òpera. Lo meu és inevitable, és catastròfic. Me fot de dir les mans, però jo ja m'és preuada. És el final de la meva vida. L'hecatombe, no? No, me faràs plorar. Lo teu són coses de riure. Sí, lo meu són pamplines. I d'això si són pamplines, me vol dir perquè d'Anna Margalida vora't ser piropeada per aquesta escarrinxa de Mr. Wilson, Beardo, cap buitós, esparrai de cuneta. T'ho fan veure. Jo el que veig és que Déu els cria i ells s'ajunten. I els hem ajuntat, Joan, creu-me. Jo t'acompanyo en un sentiment i tu me pots acompanyar a mi, que de deixat a deixat va ser-ho. Ai, Déu meu, si un home pogués tenir un pot de llibertat. És que no entenc de llibertat. Tothom té llibertat. Totes les coses també en tenen. La llibertat és una cosa natural i, degut a la seva naturalesa, sempre va supeditada a una idea superior. No t'entenc. Està ben clar. Ja hi veig un embull de costurer. Mem, no té llibertat un arbre? Foi, no ho sé. Res de foix. Creix així com vol. I les seves rames s'estenen per allà on més li convé. Tu has dit, s'estenen, i a vegades més conyensol que les dones. I d'aquesta llibertat està subeditada a la llibertat del vent que li escapça les rames quan tempesta enfurida bramula desaforadament. Joan, tot això és molt complicat. I els bramuls no m'agraden per bramuls a l'Àfrica. Mem, com t'ho explico? El llamp només té llibertat quan hi ha temporal. Ah, sí. Sí? Bé. Ai, hi ha res més que tingui més llibertat que el sol? Escolta, Joan, tu no has perdut res malament a Rosa Tereixia. En Bolet et pot fer predicador? No m'interrompes, si escolta'm. Ai, aguanta, Jordi, que té bones mans. Men, digue't, Jordi, trobes tu que hi ha res que tingui més llibertat que el sol? Digue-ho tu. Idò, no hi ha res. Però ja ho veus, se'n nivola. I el sol queda privat d'enviar la seva llum a la Terra. Bé, però tot això que me dius no té res a veure amb la Margalida. I jo són aquestes 500 que m'acoben. Jo no he de m'estar a saber si la llibertat s'anivola o si la llibertat té sol o deixa de tenir lluna. Jo el que voldria que m'explicasses és perquè la Margalida me fa aquests desprecis i perquè fa tant de cas en aquest gerrató que el Mr. Wilson. Tot això ho fan per posa-te gelós, com que tu t'has pres la mort d'una Margalida tan a la fresca, ja. Ah, sí? Idò? No, idò. S'hi posarà la mà, a mi, con laberintos i folletines. Que no, home, que no. Tu ja saps, Joan, que aquella nord-americana que estivejava per Camp Nou me rondejava com una milana rondeja un poi. Jo no sé res. No saps res, està clar, que ho saps. De pal de na Gertrude Simpson. Joan, què passa amb la Gertrude Simpson? Ja ha picat. Res, no passa res, que me rondejava. Això. Jo sí que la faré rondejar i rodar com qui roda l'era. Això va bé. Oh, vinga, passa endavant. Margalida, que t'ha escaldat aigua fredeta. Passa endavant, t'he dit. I vos, tio, acompanyeu-mos que declari això de les rondes i tampoc que no hagi cauinat. Passa endavant, t'he dit. Rosa, quantes espines haurem de sofrir? Quin dia de patiment. No podia estar més sense veure't. No saps que ton pare m'ha prohibit de conversar amb tu? I a mi, fins i tot, de que te guardi ni un més petit record. Però jo t'estim, Rosa, i no vull estar amb ningú que no sigui amb tu. Jo, sense tu, no podria viure. Aquestes hores de separació m'han parescut segles. Quan no t'he vist a la festa em creia morir. Me creia lo més dolent. Però et vull dir, Rosa, que per acabar aquesta petranya estic disposat a la lluita, a lo que sigui. Tu manes, Rosa, les teves paraules són llei per mi. Un pare vol que ho més quedem a casa amb un industrial de Barcelona. Jo no hi consento. I què puc fer, Joan? Què puc fer?
Jo som com una oranella abandonada. No tens ningú que m'ho pugui defensar. Me tens a mi? I basta! I quina solució hi veus? Qui és a mi? Tu ja ets major d'edat. Quan? Quan vulguis. D'aquí un mes. Demà mateix. Mos casarem. No mos casareu. No estigui tan segur de les seves imposicions. Una rosa és per mi. La rosa serà quan ha de matrimoni la persona que jo he designat per ella. Mon pare, vos ho suplic. Heu de considerar que la dignitat humana vos com obliga a tenir una certa condescendència. La dignitat humana me la faig a la meva mesura i al meu gust. Que per això el poder que tens sobre tu me dóna facultats si m'ha servit d'escut per abatre totes les rebonques que posen. No hi ha tantes facultats com vostè suposa. Una rosa és major d'edat, és lliure i pot escollir el marit que més li agradi. I més quan se li vol destruir les esperances que havia somiat tenint la vida. Són pots aquests arguments. Interpretant els designis en què es basa l'amor, interpretant-les a la manera que ho fa vostè, hi ha perill que tota aquesta gran virtut es debiliti i enfonsi arrasant l'edifici sagrat de la família. El fonament de ta meva són prou forts per aixecar molt la nostra vida i el meu món. I tu, Rosa, torna tot d'una cap a la nostra. Vergonya hauries de tenir d'haver-te rebaixat a venir aquí pel capricis d'un pescador que ni tan sols té part pròpia. Però l'atendré. Jo estimo en Joan. Tu penses? Això són sentimentalismes mal entesos. Ja perquè no has treviat, no me facis perdre la paciència ni repetir les coses, eh? Una rosa queda aquí segura, respectada i estimada. Seràs capaç de desobeir a ton pare? Quan les ordres són inhumanes i sense gent d'estimació paternal i si plenes de valentia, la millor és no fer-les. Contesta, Rosa. Seràs capaç de desobeir les meves ordres? Jo estimo en Joan. I mos casarem? Sí, mon pare, mos casarem. No ho veuran els teus ulls. Demana que tornis a la nostra. No me mouré de vora, Joan. Un minut. Un minut te don per qui pensis bé. No el necessit. No me mou d'aquí. I d'altre renunciï com a fia. L'alba es va deixar.
Per fi tenc un captet. Ara aniré a començar a fer el dinar, perquè si no... Tio, que menjaríeu un poquet de borbelló? Sí, dona. Fes-lo que te vengi bé. Jo també me'n vaig tot d'una. Quin Joan no estarà molt a arribar. A on, Antoniet? Ma mare, jo aquí he de dinar amb un patre Josep. Ja et sentim, Margelida. Fent-ne per tres. Molt tenim bé. Un convidat. Bé, fer bonda, eh? I no facis enfadar ningú. I no t'embrutis. Margelida, està? Ai! Margelida, doncs? Ja tornes a ser aquí. Ai, saps si m'haguessis d'enyorar a Filipines? Mm. Què vols ara? Ai, Margelida, jo per tu seria capaç de fer-me torero i deixar com a formigues tots els dominguins, aguts i per haver. A bon lloc vas? No vaig de toro, jo. És que vaig a corrent, sí. I per això m'has cridat. Perquè t'estim, Margalida. Ai, no m'es menucis tant. Ai, dai, si no t'agrada, no t'oros, que és el que t'agrada. O futbol, me faré cobala. Que no veus que jo, només per tenir-te contenta, som capaç de posar-me camies més florejades que les que du Mr. Wilson. Ai, fiat, tu que duques. Un gegant Goliat seria jo per tu. Ui, tampoc, que no facis gros. Demana, tu demana. No, i així mateix pot demanar. Però he de demanar? Un regalo, dona, on vols que he cobrat? Ah, que has cobrat. Un regalo. Ombres, compra ombres. Però, Margalida, ombres? Sí, ombres, ombres. I d'aquí que mos casem ja tindrà tendes a corcat. Vull ombres, perquè comencis a prendre d'engronçar. Oli, m'hi has quigut? T'he de dinar un altre, Jordi. Avui? Fa morbelló. Ni bocinada pegaré. T'hi torna a berenar per Filipines. Jo sí, Jordi. Un morbelló m'agrada molt. I la sobrassada. Ombres. Ombres. Sí, Mallai, ombres, t'ha dit. És que apareixes pur. Mem. Aquesta barja, Toniet. Patró Josep, en Jordi, només fa monedetades. Un servei li torna fluix. Cosa de dones. I això? Això està a les mil meravelles, Toniet. Tu seràs patró. Seràs patró. Sabeu que m'agradaria de molt tenir una barja ben grossa. Amb essa gran segur que en tindràs una. I la vostra? On és? Jo d'or fet, la meva. La vaig vendre. Saps? Me la pallaren bé. Però jo he tornat bé. Un mariner no me volia no bé. Me deien mal sofrit. Això jo ja no som d'aquest temps. I a més, Sant Vicenç ha mudat molt, Toniet. I com era abans, patró? Com era, Toniet? Un racó d'encís. Una perla. Racó de tranquil·litat. Llavors, era el seu temps de resplendor. Quan en balleria, tremava caricatures i bevia del seu porronet de vinagre. O, quan en sorolla, pintava motiu d'infants a la vorera de la mà. O quan don Llorenç Cerdà trastava com un saltiró per damunt les roques. Llavors, Sant Vicenç era Sant Vicenç. Ara, només veus coloraines de turistes i pescadors d'una manada. I vos? Per què la vareu vendre la barja? Jesús Fiat. No vol anar a prendre una ruixa mantells? Una ruixa mantells? Una ruixa mantells? No hi vaig tenir mai res a fer, jo. I no és que no m'ha cercat. Però jo, saps que era de fort i corajut. Mira, tens 85 anys, eh? Tot hi haurà sempre bons. Què vols dir, home, llençar pedra? No, Toniet. Aquesta força, aquesta salut, no se compra. Una ruixa mantells. I qui era una ruixa mantells? Una ruixa? Era una fada. Una fada que encisava el mariners. Per això, Toniet, era tan perillós sortir a pescar. Perquè molts que sortien a la mà mai tornaven a la seva. Perquè una ruixa els hi tirava el seu vel florejat per damunt i els convertia en roches en el seu palaus. Això és com un conte, patró. Sí, Toniet, com un conte. Conteu-lo, patró Josep, conteu-lo. I doncs mira, Toniet.
en el fons més en fons de la mà, allà on les balenes hi fan les seves niarades, allà on hi viuen tots els allans marins, allà és on la ruixa hi té una cova, gran, molt gran. I per anar d'una banda a l'altra de la mà, a visitar els seus palaus i castells, que en té més de 1000, ahí va amb una carrossa feta de peixines de colors. Una carrossa que no estiren cavalls, eh? Els estiren dofins gegants, que fan tanta de via que per ell que volen per davall l'aigua. I per què vola, patró? Perquè la ruixa sempre vol estar a la guai per veure si pot capturar qualque mariner, força rut. Els hi tira del seu bel florejat per damunt i els converteix en estàtues de sal. I per què no anem a cercar-los? No. Pobrets. No se pot, Toniet. Saps que ho és de mal de fer, eh? La ruixa té un batalló de peixos i de pops que quan qualcú s'hi vol acostar avisen a tots els éssers marins perquè moguin un gran temporal. Això fa por. Sí, que em fa, Toniet. No se n'ha vist mai cap de tan gros a Sant Vicenç. Les zones són tan altes com les muntanyes. Fins a les estrelles. Quasi, quasi. Buah, patró Josep, m'agrada molt aquesta rondalla. Que saps que n'aprendies de coses. Si mengessis més sovint a vore'm-me. En sabeu moltes de coses, vos. Qualcuna. Però amb això de la mà són com un missatge. I sabeu si en el meu predinat se n'envant una roja menteix? Ai, pobre infant. No, això, Toniet, millor que ho demanis a ta mareta. Jo no l'he vist mai. Només me'n diuen que se'n van a Barcelona i que no l'han vist més. Mon pare? Mon pare! I ara? Mon pare, que se'n va a la barca. Me'n vaig. Bé, si has de dinar aquí no t'estorbis, eh? Ara tornaré. Ai, pobre infant. Uep! Ara m'ha fet caure la llàgrima d'aquest nin. Llàgrimes quan riu la primavera. Que ja hi ha pau per Filipines. Llàgrimes amb un dia tan resplendent. Era en Toniet. Qualque vegada te fa qualque pregunta que te deixa descol·locat. Ara, volia saber a veure, mem, on era don Toni, ho seu predir. Per cert, que m'han dit que fa 3 dies que es perpollença i que viu de llimornes. Ho he sentit a dir. Qui ho hauria de dir que un senyor tan ric tindria unes acaballes tan funestes? Sí, així mateix és gros, eh? D'on li queda la casa de Sant Vicenç? Les bombes durant la guerra li tombaren, m'assembla, que 2 fàbriques que tenia per Barcelona. Cosa vaig sentir. No és raro. Falta de materials que va sofrir tot aquell temps per Catalunya. Hava de córrer en gastos de tota classe. I aquell 2 gendres que tenia, que eren com a songoneres, que seguit el sucaven, que amb ells en va sortir enganat. I no volien Joan. I tot això el va dur a la quiebra. I per més desgràcia, se moriren les 2 filles. Ai, pobre. Tant na Maria com na Magdalena. I us gendres, en veure-lo sense un sentiment, el abandonaren. I això és la tragèdia de don Toni. Però què costa, que se la va cercar? Sí, però jo el que no comprenc és com és que na Rosa no va recollir-lo. Oh, sap que és d'orgullós, don Toni, qualsevol, s'ha d'oblegar. Mal assumpte, jo. Na Rosa volia anar a cercar la pollença i en Joan no ho ha volgut. Au. I per què? En Joan també, a vegades té qualque cosa que treu de sous. En Joan, el mateix dia que se va casar amb na Rosa, li va fer saber que el portal de casa seva era obert sempre per ell. Per tant, no vol anar a fer més pregaris? No ho sé, idò. A lo millor fa bé, però jo no sé qui veig. Jo hi aniria. Però ho confio en tot a Déu nostre Senyor i la seva providència divina. Amén. La llesta nansa ja està llesta. Vaig a dur-la, ai, en un Martí Peso. Molt bé. Mam, i la meva galindaina? Per allà de dins. Margalideta! Margalidons! Jordi Navini! Ai, mira, confitó del cel. Ui, ja hi vaig de més. Ai, mam, ja he comanat obres. Quan mos casam? D'aquí 100 anys. Ah, i tu me'n dones una de freda i una de calenta. És que te vull conèixer bé. Tu m'has sortit un passarell d'aquells que no hi valen gàbies enganyadores. Jesús, Margalida, i en 13 anys que fa? Que feim com qui festejar encara no me coneixes bé. No, idò, com bé que te decides qui és aviat, perquè... Mm.
L'ofici dels casats és ofici tan bo que fent bots i xacalines mai s'acopa gent al cor. Si et vols casar, no ho pensis gaire, que quedaràs en la cama a l'aire com un gallet que conec bé, que fa 100 anys, que fa 100 anys que així la té. Per passar tot el dia que fos tot per fer paper, jo de planxar m'estic cansada i de passar mi roba i bugada. Per això dic, de preu per preu, que aquest padrina no vull de nou que sigui ric. Margalida, no hi ha res que fer. Bé, tu fes bonda i per ventura per a Pasqua hi haurà l'esclafit. Serau per llarg, ball, ben vitanc i noces de pinyol vermell. No ho diuen així les rondalles. Resaré perquè Pasqua vengui aviat i penades per llarg. Demà podria ser Pasqua, Margalida. Ara, bé, és que tenc dinant un poc i si m'enredes el cremaré. I ja ho puc dir un rató. Per a Pasqua. Per a Pasqua, per a Pasqua. Viva en Jordi! No sé què hem de fer, Joan. Mon pare té massa molt propi. Si hem d'esperar que vengui, mos hi podem asseure. Perquè us és cert que no vendrà. Ton pare necessitava una lliçó, eh? No tan forta. Jo ja t'aquí a dinar. Bé, vine a préstec nostre. Ai, Rosa, tenim un bon conflicte, eh? Sí. Tu, Joan, no pareixes el mateix. Segur que te n'has enduit un desengany en jo. Te pensaves que jo valia més. No, Rosa, no. Si estic trist i malhumorat, has de veure la que li passa a ton pare. En quant a tu, des que mos casàrem, he trobat la font de la meva mateixa vida. Ara? Li falta la bola. Toniet, Toniet! Deixa fer la barca de suro, que ja te compraré un submarino, per pas com a cas. Ole, ole! I m'ho donaràs pastels, xocolata i xampany. I peres confitades, Toniet. Digueu-ho a tothom, Toniet, per pas com a cas. Viva en Jordi! Beneit. Jo també m'exageré. Aquesta barca no té bola. Margalida, me dones un pedaç blanc? Ahora soy aspirado. Pintaré la mayor grande obra de arte. Bon dia tingui, Mr. Wilson. Oh. Margarita, gran sol de mi pintura universal. No si vos de limolla la descosida. Mira, una palabra y yo pone todo el mundo aquí, mismo aquí. I què han de fer aquí? Farien nosa per passar? Ay, yo sé tonto. Loco por la llamita del amor. Yo descubrí más tesoros para ti. Falsos, segur. No, tesoros del arte. Mira, mis pinceles descubrí. Sí, tot se converteix en barta i pinzels. Bé, Pazol. I la comida, Mr. Wilson? Ai, sempre comida. No importante, mismo ahora comida. Bé, comida.
Esto ser importante, mira. Esto. ¿Eh? Això, Mr. Wilson, però és un desert. Una palabra tu decís para mí y todo brillar. Fuego eterno, mismo aquí. Ai, vostè s'ha aixecat amb el peu esquerre avui. Margarita, mismo aquí solo un palabra. Palabra. Sí. Jo pongo todo por sí. Que cerca aquí, vostè. Pinto solament, eh? Que sap que per a pas com els casam, la Margalida i jo. Mismo aquí solo pinto el quadro. Avui té xerrera. Mismo aquí, xerrera. Ni la guerra de Filipines va durar tant com la seva xerrera amb dones. Jo ho dic, tranquilo. Que no n'hi ha de dones a l'Inglaterra. Mi de sí, que solo pinto el quadro. I jo li t'he dit que no hi ha pintures que valguin. Si vol pintar, a cala carbó i falta gent. O que han dit, au vinga, pintar mopis, per avall. Ai, com ha mudat en Jordiet. El valent i tot, eh? No, que fa la gelosia. Serà una barca amb una vela ben grossa. Ai, Déu meu. En Jordi, la casa per a Pasco. Ja no puc més. Ja no estàs bé, l'amo. Sí, ninet. La justícia és retut. Però no tinguis compassió de mi. Ara estic pagant les meves culpes. He estat dolent. Molt dolent. I ara, ara em toca sofrir. Perquè si no estàs bé, li puc anar a dir a mo mare que vengui. El que tenc ara és que estic desanat. No he menjat res des d'ahir vés pensar. Si voleu, un parell de galletes dintre. Gràcies, ninet. No faran falta. Me'n donaran més. Estic molt tensat. Perquè he vengut des de Pollença a peu. Després d'un viatge en barco terrible des de Barcelona. Heu vengut des de Barcelona, l'amo? Sí, ninet. Jo hi tenc un predí, però no l'he vist mai. Tu? Tu ets? Clar, no hi ha dubte. I ara ja teniu l'amo. Voleu més galletes? No, gràcies, ninet. Té noms? Toniet. I ta mare? Rosa, i mon pare Joan. Toniet, ja no puc estar més temps aquí. Me n'he d'anar. Però si me dones una ferrada molt forta, serà pel teu predinat de Barcelona. El coneixeu vos, el meu predinat? Sí, era un molt d'amics. Idò, digue-li que vengi Sant Vicenç. Adéu, Toniet. Adéu. Adéu, Toniet. Un pare? Un pare? Rosa. Un pare? Rosa, filla meva. Toniet, Toniet, és el teu predí. És el teu predí. Si ja ens coneixem. I es nota que és bona persona. Com els seus pares. Perdoneu-me. Estava cego. He hagut de posar el dit a la iaia per adonar-me'n de la meva equivocació. Perdoneu-me. Vostè ja sap, padrí, que és des que me vaig casant de Rosa, que nostra és que vostra. I ara ja, per sempre. Jo li demanava moltes vellades al bon Jesuset, llavors fer venir Sant Vicenç. Fill meu. Thank you.
Una noia navegant, un marineret se va enamorar. Navegant de nit i dia, el seu cor sentia d'amor sospirar. Navegant de nit i dia, el seu cor sentia d'amor sospirar. Bye.
L'ofici dels casats és ofici tan bo que fent vots i xaquelines mai s'acompanyen al cor. Si et vols casar, mai pensis gaire que quedaràs amb la cama a l'aire com un gallet que conec bé, que fa cent anys, que fa cent anys que així la té. Això és un corral de les... Quan t'hi vull assolar, jo crec que ja s'ho comença a fer ja. No voleu de l'escenari. L'església de Montixoni, allò és un horrori. Thank you.
Bé, abans de partir, volíem dir unes paraules. Bé, els diré jo en nom de tot l'equip de Somnis de Pescador. Avui posant fin a aquest somni, ho he tingut el privilegi de poder venir en aquesta darrera actuació, i el que voldríem fer és donar les gràcies a tothom, a vosaltres per ser aquí, a tots els pollencins i pollencines que han passat aquests dies. Gràcies per donar-nos tanta acceptació en aquesta obra, de tornar-nos per carrer i fer-nos babar a tots. Moltes gràcies a tots, vaig a dir qualque mentida, però gràcies. Igualment, volem donar les gràcies a tres persones molt especials. A tres persones que han de xerrar clar. Sense ells, aquest somni no s'ha de fer realitat. Aquestes tres persones són en Damià, en Immaculada i en Rafael, que són l'ànima d'aquesta obra. I per això, els dos toniets, en Ramon i en Joan, i na Laia, que potser la coneixeu d'una obra que va fer fa molt d'any, que feia de bebè, amb un paper espectacular, tenia 3 mesos, ho va fer beníssim. La membre més petita del grup Pollencí de Teatre, i els hi volen fer un obsequi en nom de tot l'equip de Somnis de Pescador. Aquest obsequi volen dir que és una reproducció del decorat i de la làmina que ens ha fet la Georgina Gamundí, i que també heu pogut participar en aquest sorteig. Vos volem donar les gràcies també en nom de totes les associacions de Pollença, que tant el benefici que traiem d'aquest sorteig com de totes les entrades d'aquests dies van a benefici seu, i per això vos volem donar les gràcies, perquè demostrem una vegada més que som un poble molt solidari. Bé, això, moltes gràcies a tots, molt d'anys i visca la patrona!